Jo crec que s'ha demostrat que aquest seminari és útil i ens reforça cada vegada més la necessitat de que nosaltres, els arxivers i arxiveres, amb tot el col·lectiu vinculat al sector del turisme, aprofundim en espais de trobada per millorar la transferència de coneixement i d'experiències. Per tant, esperem que això sigui, com deia abans, un segon seminari i tingui molta continuïtat. El Departament de Cultura, i vaig molt ràpid, estem impulsant un pla de continuïtat del Pla d'Arxius i Gestió Documental, on l'eix específic de l'empresa és molt present. La nova llei d'arxius i gestió documental també incorpora una mirada molt més àmplia per la preservació dels arxius d'empresa, dels arxius privats. Penseu que Catalunya té un teixit associatiu i empresarial molt potent. Els arxius ho coneixen. Això és una oportunitat que tenim amb el nou desplegament legal per tal de fer molt més present el paper dels arxius per protegir, per difondre i, com deia abans, per socialitzar el que són els fons d'empreses. Per tant, aquesta protecció i projecció segur que ens suposarà una millora i potenciar molt el patrimoni del sector empresarial i, en aquest cas, també del turisme. Vam comentar ahir, esporàdicament, el tema del clúster de gestió de la informació com una oportunitat estratègica per posar aquest element en valor. Una relació público-privada que ens permet arribar cada vegada més al que són les polítiques d'acompanyament a les entitats privades. Jo crec que hi ha un tema de memòria col·lectiva del país que és evident, s'ha dit durant aquestes sessions. Els arxius ens permeten connectar el passat, valorar el futur i posar-lo en primer pla. La memòria col·lectiva d'un país la construirem sempre a partir dels pobles, de les comarques i amb tot construirem el que es diu com una memòria col·lectiva de tota la nació. El turisme de qualitat no pot obviar la cultura. Això sembla molt evident quan abans parlàvem del MNAC, però penseu que els arxius tenim la matèria primera per justificar el nostre passat. Tenim documents, tenim dades. La seva correcta explotació ens permetrà avançar conjuntament per oferir un millor producte de qualitat a qualsevol visitant o turista. Penseu que el document més antic que tenim a Catalunya és un simple contracte de compra d'un terreny per fer un monestir a la Seu d'Urgell. Un simple contracte. Penseu que són les fotografies, els registres dels hotels que nosaltres tenim d'aquí a 100 anys, d'aquí a 1.000 anys. És informació molt valuosa. Voldria acabar simplement amb un agraïment molt intens a la feina del Quim. És evident que amb la seva visió al principi, tot i aquest escepticisme inicial nostre, va fer que el turisme i els arxius comencessin un camí plegats. Hem posat, jo crec que una base molt sòlida per poder seguir treballant conjuntament i que finalment els arxius el que fan és preservar aquesta identitat i el sentiment de pertinença, com us deia abans. Donar-te les gràcies com a subdirector general d'Arxius i Gestió Documental, també traslladar-te les gràcies del director general de Patrimoni Cultural per una feina i una trajectòria professional que em sembla molt, molt respectable. I com sempre dic, bugant a favor de tothom, que això a la Generalitat no és fàcil, això ja us ho dic jo. Sempre hem trobat amb tu, Quim, una persona que ens ha donat el màxim suport i amb molta complicitat. Per molts anys al Seminari Arxius i Turisme i fins la propera edició. Gràcies.